És l'estat de les obres aquest divendres de la instal·lació dels mòduls provisionals de l'Escola d'Educació Especial Can Vila, Mollet del Vallès. Uns treballs que s'han endarrerit una setmana, però que s'acceleraran a partir del dissabte de la setmana vinent, 10 de setembre, quan està prevista la instal·lació dels mòduls. En seran dos, un de 430 metres quadrats i un altre de 270. Sense estar encara a punt, el centre però manté l'inici del curs escolar pel 12 de setembre, tal com s'havia acordat amb la Generalitat. El calendari que tenim sobre la taula és que la primera part dels mòduls arriba el dia 10, l'altra arribaria la setmana del 12-13, però evidentment no podem conviure aquesta instal·lació dels mòduls amb el funcionament de l'escola i per tant doncs, segurament ho fan el dissabte, dia 17, i llavors a partir d'aquí ja quedaran els treballs interns, 2-3 setmanes, per tant estaríem amb una data d'inicis d'octubre. En total calculem unes 3 setmanes d'aquesta provisionalitat. Per poder començar les classes el 12 de setembre al menjador del centre, però es transformarà en una aula. Els treballs per adaptar-lo ja han començat amb el trasllat de tot el material que hi havia en aquest espai. Que els alumnes dinin aquestes setmanes a l'aula, però en tot cas doncs, l'equip directiu està plenament convençut que es podrà organitzar, que el curs funcionarà bé i que tindrà el mínim impacte pels alumnes. Per tant, doncs, tot i les dificultats, tot i aquests imponderables que sempre surten amb les obres, doncs estem satisfets. No fa ni 2 mesos que vam prendre la decisió a l'Ajuntament de Mollet d'instal·lar aquests mòduls provisionals, sinó els alumnes havien d'anar la meitat de l'escola a l'escola del Bosc i per tant doncs, era un repte titànic, podríem dir, i tot i que no ens ha sortit perfecte, però sí que estem satisfets. El que sí que han començat són els treballs a l'exterior de l'escola, on s'està habilitant una zona per facilitar el gir dels vehicles de transport escolar, ja que la instal·lació dels mòduls en reduirà l'espai del que disposaven abans.